Animació a la ciutat cremada a Iran, 5.000 anys abans de que s'inventés el cinema. Informació treta de la pàgina de web del doctor Kaveh Farrokh. La ciutat cremada és un dels assentaments de l'edat de bronze més importants d'Iran. Data de fa 5.000 anys, o sigui, 3.200 anys abans de Crist, i va ser destruït per primera vegada 2.100 anys abans de Crist. Situat a prop de Sahedan, Seistan, Baluchistan, al sud-est d'Iran, comprèn una àrea de 150 hectàrees. Aquesta copa decorada amb pintures d'una cabra és una de les peces descobertes a l'excavació. Col·locada sobre una superfície rotativa, es pot veure com si la cabra saltés de veritat. Aquí tenim un exemple del mateix fet al segle XX. O sigui que fa 5.000 anys, a Iran, ja tenien concepte de cinema.